Benvinguts a Presentant Impresentables, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui el capítol 126. Comencem. Ens trobem a San Diego, a Califòrnia. El 3 d'abril de 1962 ha nascut una nena pell-roja a qui anomenaran Brenda, en el si d'una família modesta. Família que no va durar gaire. Els seus pares es varen separar i ella va anar a viure amb el seu pare, al barri de San Diego. El pare, un home anomenat Wallace, va començar a tenir problemes amb l'alcohol. La nostra petita protagonista va anar creixent i convertint-se en una noia prima, pell-roja i plena de pigues. Des de molt petita va haver de fer servir unes ulleres, ja que des de ben petita tenia certs problemes de miopia. La seva vida a l'escola no era gaire feliç, però tampoc ho era per l'escola, que l'havia d'aguantar. Era una nena rebel, que tenia problemes d'aprenentatge. Més d'un cop no anava a classe, o bé es fotia a dormir en classe. En fi, tenim la nostra Brenda adolescent, una nena complexada, amb el seu cos i amb unes ulleres enormes. En aquelles dates va començar a consumir drogues i a fer petits furts per aconseguir diners per comprar-ne. I el seu pare? Bé, el seu pare o estava treballant una mica o estava ficat dins del bar, bevent i bevent. La nostra Brenda passava llargues estones a casa. Sola, un dia, va presentar-se a l'escola portant un rifle d'aire comprimit i posant-se a la finestra a disparar als ocells, molt edificant, fins que va ser arrestada. Va ser avaluada per ordre de la policia per un equip de psiquiatres, que van dictaminar que tenia certs problemes mentals, instints violents i cap empatia. En suma, podria ser un aliment perillós. Es va aconsellar que se la tractés per corregir els problemes que presentava abans no fos massa tard. El pare, no sabent si estant serè o amb una trompa com un piano, va dir que el que havia fet la seva filla no era més que una trapelleria. La seva filla era una nena insolent i indisciplinada que li donava molta feina, però res més, estava perfectament. És cert, li donava molta feina, i el pare aquesta feina segur que la feia a distància, concretament des del bar, ja que per casa pareixia poc. Una de les aficions de la nostra Brenda, quan no disparava, al rifle del papa, era escoltar música. Sí, era una gran amant del grup Police. És per això que al Nadal del 1977 la nostra protagonista va demanar un radiocasset per escoltar la seva banda preferida i per gravar les seves cintes. El pare va considerar que potser un radiocasset seria una distracció inútil. Ell tenia al cap regalar-li una cosa millor, una cosa més edificant, un rifle de debò amb mira telescòpica. I per aquest meravellós rifle, unes caixes de munició, moltes caixes de munició. Les setmanes següents, la nostra Brenda va practicar la seva punteria. Era de per si una bona tiradora, però amb la pràctica encara es va fer millor. Tan concentrada estava amb la seva afició de tirar amb un rifle, amb bales de debò, que va oblidar-se d'escoltar música. Ara s'havia aficionat també a llegir. Lectures educatives edificants, com per exemple biografies de criminals famosos i de massacres, alternant aquestes aficions amb la vida contemplativa. Es passava llargues estones sense fer res, mirant per la finestra amb la mirada perduda. Mirava molts cops la finestra de casa seva que donava a l'escola de Gruber Cleveland, la que havia estat la seva escola de primària. Ens trobem el dilluns 29 de gener de 1979, on vora 8:15 del matí. El director d'aquesta escola, Mr. Barton Bragg, saluda animadament els alumnes que van arribant. En una altra banda de l'escola, el conserge i encarregat del manteniment de l'escola, Mr. Mike Schuher, es troba donant voltes pel recinte de l'escola. De sobte, un fort cop de porta sona. Michael Schuher pensa: Diable de nens! A qui se li acut donar aquests cops de porta? Després sóc jo qui ha d'anar a arreglar-les. Un altre cop de porta sobresalta tant el director com el conserge, que es troben prop l'un de l'altre. Un nen, de sobte, cau a terra amb sang al braç. Ostres! No són cops de porta. Estan disparant a l'escola. Els nens. Una bala va encertar el director, que va caure a terra ferit. Va intentar aixecar-se. S'havien de protegir els nens, ja que n'hi havia uns quants a terra. Els vessals de sang començaven a formar-se. El següent en rebre una bala va ser el conserge Mr. Mike Schuher, mentre protegia amb el seu cos uns quants alumnes i no va tardar a morir. Poc després va començar a arribar la policia. No obstant, les bales seguien arribant. No se sabia ben bé d'on, ningú n'estava segur. Un dels primers policies que va arribar va caure a terra ferit. Un altre dels policies va parar un camió de les escombraries i el va requisar en nom de la llei. Es va posar al volant del mateix i va posar-lo en mode d'escut entre els nens i la pluja de bales que encara no se sabia d'on venia. Varen anar arribant les ambulàncies. Sembla ser que les bales ja no arribaven. El camió de les escombraries ho evitava.
volent dir que les bales eren disparades des d'un sol lloc. Un sol franctirador? No va tardar gaire la policia a localitzar una casa propera que tenia les finestres a un angle de dir possible. Però no pot ser. En aquesta casa es veu de tant en tant la silueta d'una nena o d'un adolescent pell-roja que mira. Segurament ha sentit tot el sidal que s'ha muntat. Definitivament no pot ser. Fins que es veu que la nena treu un rifle i somriu abans de disparar un parell de vegades. Rebent el camió de la brossa l'impacte. Algú de l'escola amb bona memòria va recordar que es tractava d'una exalumna de l'escola que ja havia estat enxampada en el recinte amb un rifle d'aire comprimit disparant als ocells. Ara disparava bales de veritat. La policia va intentar posar-se en contacte amb la nostra protagonista, la qual no semblava tenir la intenció d'entregar-se. Tenia una arma i s'estava divertint. Seguia disparant ja sense conseqüències, però semblava que les bales no se li acabarien mai. El negociador de la policia no sabia massa bé per on tirar. Va anar preguntant-li pels seus gustos. Varen estar parlant de música. També la nostra protagonista li va dir que li agradaven les hamburgueses. El negociador va prometre-li que si s'entregava li donarien un Whopper doble amb formatge. Tracte just. Quan la nostra Brenda va veure les patates amb la caixa amb l'anagrama de Burger King, va obrir la porta amb el rifle i el va llançar entregant-se amb les mans en l'aire. La suposada tiradora era una fràgil adolescent d'1,60 m d'altura i de pes que no arribava als 50 quilos. La seva cara, plena de pigues, estava adornada entre cometes per unes glans ulleres i per l'aspecte ningú no pensaria que aquest ésser havia de fer mal a una mosca. Un noi que la coneixia, de la seva edat, va dir a la policia que la nostra protagonista li havia dit que aviat faria una cosa molt gran que la faria famosa. Ja ho crec. La policia va entrar a la casa i va veure que estava gairebé buida. Un llit, moltes caixes de municions i unes quantes llaunes de cervesa, i un parell d'ampolles de whisky buides. Anàlisis posteriors varen determinar que havia consumit tot aquest alcohol combinat amb pastilles contra l'epilèpsia que prenia. Mentre es menjava el seu anhelat doble Whopper amb formatge, la nostra Brenda va manifestar que s'avorria. El seu pare no solia ser mai a casa. La seva mare només l'havia vist un parell de cops des que els seus pares s'havien separat, i això va passar quan ella era molt petita. Va manifestar, com hem dit abans, que va demanar per Nadal un radiocasset i que el seu pare li havia regalat un rifle, amb moltes caixes de munició. En una entrevista, el seu pare va dir que li havia regalat el rifle amb l'esperança que el fes servir, contra ella mateixa, que se suïcidés. Després va dir que no, que això no ho havia dit mai. Li va regalar un rifle perquè a vegades anaven a caçar i semblava que tenia bona punteria. Cert. Quan li varen preguntar a la nostra Brenda que per què ho havia fet, ella va contestar: Mira, saps què passa? Que odio els dilluns, així que vaig pensar en fer alguna cosa per aixecar el dia. El saldo final de la tragèdia varen ser 2 morts, el director i el conserge, 9 ferits, 8 alumnes i un policia. Molts varen ser hospitalitzats durant setmanes. L'escola i el barri sencer varen patir estrès postraumàtic. L'escola no es va recuperar mai del tiroteig. Va tancar les seves portes 4 anys més tard per una baixada espectacular de matriculacions. La nostra protagonista va ser jutjada i condemnada a cadena perpètua, amb la possibilitat cada 25 anys que aquesta fos revisada. La defensa va esgrimir els arguments de maltractaments, com a mínim psicològics del pare, consum de pastilles amb alcohol, pols de bogeria, tot en va. Diverses vegades, la nostra Brenda ha sol·licitat la revocació de la cadena perpètua. No obstant, avui dia, amb 61 anys, encara roman tancada a la California Institution for Women, a l'estat de Califòrnia. El cantant Bob Geldof, organitzador al 1985 del macroconcert benèfic Live Aid, estava de gira per diversos locals amb el seu grup de Boomtown Rats. Va llegir els diaris que tenia per aquelles dates, el 1979, i va llegir la notícia amb la declaració de la nostra Brenda, dient que no li agradaven els dilluns, escrivint la cançó I Don't Like Mondays, cançó que va esdevenir número 1 a Anglaterra. De fet, no va tenir gaire èxit aquest grup, ni el seu cantant, essent més famós com a organitzador de concerts benèfics. Però aquesta cançó, com ell diria després, no sé si n'estic gaire orgullós, però volia que aquest cas no caigués amb el temps a l'oblit. En fi. I fins aquí el capítol d'avui. Vull agrair la meva amiga Jasmina, que ha posat veu a la nostra protagonista, i el meu amic Marc, que ha posat veu a l'encarregat de manteniment de l'escola. Dit això, ens acomiadem fins al proper presentable. Adéu-siau!